Hola, sóc el Nacho García, conseller d'Urbanisme, Patrimoni, Domini Públic, Llicències... Ah, i amb 30 anys sóc el conseller més jove de l'Ajuntament de Tarragona. Avui sec el sofà de les golfes, que ja tocava. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Sí, és còmode aquest sofà. Millor que les poltrones del plenari, que són insufribles. Ja havia vingut a la taula golfa, però encara no havia assegut al sofà. Que, per cert, no em van preguntar res del meu cul, que no és per res, però és el millor del consistori i del PSC. De fet, a la temporada anterior ja vaig presumir en un dels reportatges. Però bueno, avui no he vingut a parlar del meu cul. He vingut a parlar d'algunes qüestions d'urbanisme i de patrimoni, sobretot de patrimoni d'aquesta ciutat. Perquè el conseller anterior, que ara m'increpa i s'atreveix a demanar la meva dimissió, o això m'han dit, sí, parlo de l'herman Potato, ai Pinedo, és que és una mica patata. I no per la calva, que també. En fi, aquella etapa ja ha passat. I sí, és veritat que s'estan estrenant i inaugurant moltes coses que es van iniciar en el mandat anterior. Però al final són millores de ciutat, accions de l'Ajuntament amb les que seguirem treballant. Per exemple, en urbanisme, més enllà de treballar amb el POM, estem fent la pacificació de molts carrers com Josep Massanes i el carrer Orosi, que recentment hem inaugurat, i que és l'inici del superpla integral de la part baixa, on per cert també hem començat a treballar per pal·liar el problema de les inundacions. Si és que després ens diuen que no fem res. Ah, i pacificar, que tothom m'ho pregunta, significa fer les vies més pacífiques en benefici dels vianants en detriment del trànsit. Pacificar. Fer més pacífic. Després tenim l'ampliació de l'aparcament Torroja, que això no em referiré perquè, tot i que vaig sortir a la foto, és més de la Sonia. I en patrimoni, per fi hem acabat amb la restauració de la Torre del Pretori. Tot i que ara se'ns cau a trossos la Casa Castellarnau i Cal Ardiaca, que no és per res, però actuarem subsidiàriament i d'urgència perquè compet a la Generalitat. I parlant de la Generalitat, que es posi les piles, que ara els tenim que portar als jutjats per la Xartres, perquè ens deuen el lloguer de l'Escola Oficial d'Idiomes. Gener. Pa-ga-me. I bueno, podria anomenar moltes més, però per avui prou medalles. La que puede, puede, i la que no, critica. Al final, de petit volia ser veterinari, i al final he acabat treballant en feres. Algunes fins i tot semblen que tinguin la ràbia. Bé, marxo perquè jo no sé uns altres, però jo no paro, i porto anys des de les joventuts socialistes, on segueixo formant perquè encara sóc jove. El més jove del plenari, us ho havia dit? Pues yo me voy a seguir batallando para sacar a la luz del fondo de los leones, y que Pinedo pague la apuesta y se pinte la calva de rojo.